Moltes persones grans tenen una sèrie de necessitats, com per exemple anar al metge, anar a l'hospital, anar a comprar el pa. Gràcies a voluntariat, doncs, moltes persones acompanyen aquestes persones a l'hospital, al metge, a comprar el pa, aquestes necessitats que són tan vitals i tan importants. Gràcies a aquest voluntariat que avui ens acompanyen, ens explicaran les seves experiències. Com ho tenim tot preparat, comencem! L'envelliment és el conjunt de modificacions morfològiques i fisiològiques que apareixen com a conseqüència de l'acció del temps sobre els éssers vius. En aquest procés hi ha persones que tenen associats problemes de mobilitat i, en alguns casos, deteriorament cognitiu que els suposa pèrdues de memòria. Activitats tan necessàries com visitar el metge o arribar als centres mèdics més propers pot esdevenir una tasca impossible. Però gràcies a iniciatives voluntàries d'acompanyament, aquestes mancances poden quedar cobertes. I avui, per parlar d'aquest tema, a la nit dels savis ens acompanya la Lídia González. És la coordinadora de treball social del Consorci Sanitari de Terrassa. També ens acompanya el Carlos Carrillo, que és voluntari del Consorci Sanitari de Terrassa, i dues persones més, que és la Judit Guas, que és voluntari d'Acció Gent Gran de Terrassa, i la Pilar Marco, que és voluntària de Creu Roja d'aquí a Terrassa. El públic d'avui, que la segona part segur que tindran moltes coses a dins, és el Club de Jubilats de Camp Parellada. Anem a començar amb la Lídia. Lídia, fa 4 anys que veu començar aquest voluntariat al Consorci Sanitari de Terrassa. Tu vas ser una de les persones que va iniciar aquest voluntariat, però com va començar la idea de tot plegat això? Com es va iniciar? De fet, el Consorci, en els diferents centres de Consorci, ja fa molts anys que es treballa en voluntariat, sobretot a l'Hospital de Sant Llàs, a l'Hospital de Terrassa, sempre amb col·laboració amb altres entitats de la ciutat. I aleshores ja fa un temps que teníem ganes, doncs, que hi hagués algú que coordinés des de dintre de la casa, que impulséssim per aixecar més voluntariat, per tenir un voluntariat propi i per posar una miqueta d'ordre i sobretot, doncs, per créixer amb nous programes. I aleshores fa 3 anys, doncs, vam començar a dedicar-hi una miqueta de temps, però realment amb l'impuls molt des de la direcció, que ho va veure com algo molt, molt important. Hi ha 3 línies d'actuació, dues que són a nivell d'hospital i l'altra a domicili. Explica'ns com funcionen. Sí, tenim, hi ha voluntaris, parlem de voluntariat social, sempre. Social, sempre. Hi ha voluntaris que venen als diferents centres sanitaris per visitar a pacients, a malalts, que són persones que tenen poc entorn familiar o social, que reben poques visites, i això ho fem tant a geriatria, psiquiatria, pediatria, etc. Després hi ha alguns que fan activitats de dinamització. La gent està un temps a l'hospital i a vegades les estades no són fàcils i són llargues, s'allarguen més del que un voldria i el dia es fa molt llarg. I aleshores es fan activitats d'animació, grups de voluntaris amb els pacients, que són molt xules, després explicarem una miqueta més. I després el tercer tipus de voluntariat el fem a la comunitat. Aleshores són des dels centres d'atenció primària, quan detectem persones o famílies que viuen soles, més aïllades, que necessiten més companyia, algú que els acompanyi, doncs, a visites mèdiques o un dia a la setmana a sortir al carrer, doncs procurem activar també aquest voluntariat a domicili. Molt bé, ens estaves parlant del tema d'un grup de dinamització. Tenim el Carlos. El Carlos, tu ets treballador del Consorci Sanitari de Terrassa. Concretament, tu ets responsable de comptabilitat en el Departament de Despeses. ¿Vale? És curiós el teu perfil, perquè estàs entre números, però després hi ha uns dies a la setmana que et dediques a estar amb les persones. Explica'ns en què consisteix el teu voluntariat, Carlos. Bueno, com comentava la Lídia, nosaltres estem fent el voluntariat de dinamització. Nosaltres el que fem és que anem a la planta 8a, que és la planta de geriatria. I llavors, un cop a la setmana, estem allà una tarda i el que fem són activitats. Normalment el que fem és una setmana fent bingo i la següent setmana fem una activitat que un voluntari coordina, amb la qual hem fet jocs de memòria, hem tingut parxís, hem fet cartes, hem tingut actuacions també de gent voluntària que ha vingut a cantar i tal, no? I, bueno, i anem rotant això, fem un bingo i una activitat, un bingo i una activitat. Sempre l'oci, jugant amb l'oci, però sou 4 o 5 persones, no?, que us dediqueu a això. Sí, som 2 persones, que som una altra companya del departament també, que és la Eli, tenim una altra companya que és la Carme, el Gabriel, i després tenim unes voluntàries d'estudiants d'infermeria.
Ells esperen aquest dia, sobretot quan toca bingo, oi? Sí. Els espera, els agrada el bingo, sí. No? Els encanta el bingo. Realment, quan fem una activitat, ostres, avui no fem bingo, clar. Què passa? I llavors, però... qui fa de lloro? Qui canta? Bueno, doncs mira, ens anem tornant una mica, eh? Anem sí? Fent, sí, tenim el lloro, tenim l'azafata, que és qui entrega els premis. Molt bé. I bueno. Sí, clar, perquè hi ha premis, no? O sigui, no és allò sí. Tan sols passar l'estona i jugar, sinó que hi ha alguns premis. Sí, ja que no... Pues mira, principalment són premis que bueno, són proveïdors de l'hospital. De la casa. Sí, proveïdors de l'hospital que el que fan és que ens envien bolis o ens envien motxilles o coses i el que fem, els anem arreplegant i els fem servir de premi. Clar. A part també, bueno, tenim... Anem demanant on puguem, jo tinc una miqueta una òptica també, i anem agafant cosetes que... de publicitat, bàsicament. De publicitat que van cedir. Sí. Doncs d'aquí fem una crida, també, si algú vol regalar algun d'aquests materials perquè el puguin premiar, el puguin donar en aquest bingo, pues, només cal que passin al Consorci Sanitari de Terrassa, que el Carlos es farà càrrec, es farà responsable, ja li dono una altra responsabilitat, i aquestes persones grans que estan a l'hospital segur que estaran molt entregades, i aviam a qui li toca el bingo, tot a vegades depèn del lloro com canti o no canti, no? Clar. Perquè a vegades... No et faré una prova ara, perquè igual ho passaries malament, però sí que anem a parlar ara amb la Judit. La Judit ens ve d'Acció Gent Gran d'aquí a Terrassa. Tu vas començar fa més o menys 3-4 anys a fer aquest voluntariat. Sí, sí. Han hagut diferents èpoques, no? Sí. Explica'ns com han anat aquestes èpoques i què fas actualment. Primer vaig fer a l'Hospital de Terrassa, després doncs, per Sant Jordi ens cridàvem a una residència, després he fet doncs, acompanyaments amb persones per anar al metge, a l'ambulància, i ara estic fent una senyora doncs, que està tota sola, també l'he acompanyada al metge, i li faig la compra, perquè és una senyora doncs, que no sap llegir i escriure, i així l'ajudo doncs, que la seva malaltia li vagi més bé. Clar. Nosaltres ja fa temps en aquest programa vam estar parlant del tema del voluntariat, però avui volíem parlar concretament també del món sanitari i voluntariat. Com tu deies, has acompanyat aquesta dona al metge, a l'hospital. A vegades potser ens pensem que aquestes necessitats ja estan cobertes o haurien d'estar cobertes. Però gràcies al vostre voluntariat tu has pogut acompanyar aquesta persona al metge, perquè a vegades el problema que tenen que no se'n recorden del que ha dit el metge, no? Seria una mica per aquí, Judit. Bueno, aquesta persona no és que se'n recordi, doncs que tampoc entén el que està escrit. Clar. També, o sigui, se'ls ha de recolzar molt. Clar. Des que has començat aquest voluntariat amb aquesta senyora, ha fet un gran canvi aquesta senyora, sí, oi que sí? Sí, molt, molt, molt. Ja es comença a pintar els llavis. Sí, això és un símptoma d'autoestima, que sí, li ha pujat l'autoestima. Sí, sí. Perquè sí. Al principi estava una mica enfonsada, sí, estava molt, deprimida. Molt, molt, molt. I gràcies a aquest molt. Poquet a poquet, de mica en mica, s'ha anat omplint la pica, oi? Exactament, exactament. Però us arregleu les dues, eh? Sí. Oi sí, que sí? Sí? No, som amigues. Sou amigues sí, sí. I compartiu tota aquesta sí, estona. Sí, sí, sí. Molt bé. Sí, jo arreglo ell encara més. Us arregleu les dues, clar. Molt bé. Pilar, tu també ets amiga de les teves amigues, perquè tu no tan sols fas un voluntariat, sinó que en fas dos. En faig dos, el dilluns i el dimarts. El dilluns vaig amb una senyora, la Lluïsa, que és invident, i sí, és una senyora molt coqueta, quan vaig allà a casa ja m'està esperant, vestida, arreglada, tota combinada, que li agrada portar les coses combinadetes, molt bé, doncs també l'acompanyo al metge, passegem, berenem, si ha d'anar a votar, també l'acompanyo, a la farmàcia. L'altre dia la vaig acompanyar, s'havia de comprar unes sabates, i no sabia quines sabates, perquè, bueno, clar sempre s'ha de comprar les coses al gust de la persona que l'acompanya. Però, bueno, molt bé, molt bé, també, riem, de tant en tant plorem, que també s'ha de fer de tot, però molt bé, molt bé. I el dimarts doncs, també vaig amb la Margarita, i bueno, amb aquesta senyora fa 6 mesos que estic amb ella i també, pues, igual, estem molt contentes i jo personalment estic molt contenta de fer el que faig. Home, se't veu molt convençuda i a més se't veu molt riallera. Sí. Això vol dir que el que fas és perquè ho estàs gaudint. La veritat és que sí. Anem al carrer, aviam què en pensa la gent del voluntariat, si fan voluntari, no fan voluntari i si no en fan, per què no en fan? Anem, aviam què diuen. Hi ha voluntariat abans aquí a l'esplai de Campalet. Ja no em faig pel tema treball. No estic fent ningú voluntariat perquè ara mateix soc metge resident de la Mútua de Terrassa i aleshores això ja comporta molt de temps i no es pot compaginar molt bé en tàries de voluntariat. De la Fundació Autònoma Solidària, de la FAS. En una presó vaig ir a una presó de dones, vaig i faig futbol o esports o el que sigui. Sí, bueno, i ajudo a la parròquia molt.
No, no hago ninguno porque tengo a mi marido enfermo y tengo que cuidarlo a él. Pues no, porque no veo. No, manca de temps. Amb dos nens petits i la feina no ens dona temps per mi. Però m'agradaria fer per les nenes, sobretot perquè creixin amb valors socials i d'ajudar els altres. Ara mateix estic treballant i no puc. En el deporte nada más. No, perquè doncs me dedico a altres coses, a la casa, faig punt al coixí, faig altres coses, gimnàs. No, quan era jove sí que en feia. Estava amb ONGs i coses d'aquestes, però ara no tinc temps. No, no puc perquè vaig bastant enfeinada. Predicar a la gente porque el mundo como lo tenemos ahora está por terminar, bíblicamente. Bueno, perquè no tinc temps de fer cap voluntariat, llavors no faig cap. No tinc temps. És una de les paraules potser que sentim més, però també han d'haver prioritats. Jo li pregunto al Carlos, tu treballes, tens vida social, però tens temps per poder dedicar aquestes hores, no? Sí, realment. A veure, el bo que tenim nosaltres és que treballem allà i el voluntariat el fem a la mateixa edifici, amb el qual és bastant conciliador, no? Però, bueno, de fet, l'any passat estava estudiant i, bueno, posava el meu granet d'arena i el mínim temps que podia, doncs, podia... Dedicar-ho a això, no? Clar, recolzar una mica els companys també, no? I quan havia de marxar, marxava i ja està. Lídia, moltes vegades sentim, és que no tinc temps, és que tinc moltes coses, no? Però el temps es pot organitzar, no? Sí, sí, és el que m'he apuntat, mentre sentia el vídeo, perquè això ho sents molt. I jo penso, jo soc gran defensora del voluntariat i penso que tots a la vida haurien de fer voluntariat. Perquè tu en fas, també. Jo també en faig, fora de la meva feina, també faig el meu voluntariat amb persones amb discapacitat intel·lectual, en aquest cas. Però també és veritat que no sempre, potser no el podem fer en tot cada dia o totes hi ha èpoques que un té dificultats i que hem de prioritzar. Però sí que hem de trobar el nostre moment i quan més actius estem treballant, estudiant, sempre hi ha alguna cosa que podem fer i una horeta a la setmana o dos. Clar. Vosaltres dues, aviam, la Judit, quantes hores dediqueu a la setmana al voluntariat que feu? Mira, doncs jo per anar a casa d'aquesta senyora ets a perdre tota una tarda. Perdes o l'inverteixes? Invertir, doncs, és molt ric. Tota una tarda. Però tu passes bé, gaudeixes... Sí, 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 no ho faig pas de mala gana, si no, no ho faria. Pilar. Sí, jo també estic 3 o 4 hores, estic amb la Lluïsa i també més o menys amb la Margarita igual, vull dir, sí, sí. Però us ho passeu bé, gaudir de l'estona. Jo sí, sí, sí. Clar, fantàstic. També, Lídia, és important que hi ha una sèrie d'entitats que col·laboren al Consorci Sanitari de Terrassa, que no esteu sols amb els voluntaris. Quines són aquestes entitats? Moltes, les dues que tenim aquí representades, tenim Creu Roja, que fa molts i molts anys que col·laboren amb el Consorci, Acció Gent Gran també, tenim l'associació Martin Luther King, que fan voluntariat de pediatria, Justícia i Pau, que estan a l'Hospital Penitenciari, Càritas, Oncolliga i els nostres. Fa molts anys, i la veritat que això és una gran cosa a Terrassa, no hi ha competència entre entitats. Vine aquí, no, al revés, no importa. L'important és fer alguna cosa, perquè al final tots ens anem creuant i col·laborem els uns amb els altres. I com us creueu? Com coordineu tot això? Com funciona? Us poseu en contacte amb les associacions aquestes? Com ho treballeu? Sí, treballem conjuntament amb els coordinadors de voluntariat de cada entitat. Per exemple, amb Acció Gent Gran treballem molt amb els domicilis, per exemple, quan trobem algú que ho necessita, podem contactar amb ells, som Càritas, i després nosaltres fem coses de formació o activitats de les que es poden beneficiar els altres, o al revés, si Creu Roja fa una formació que es poden beneficiar voluntaris nostres, doncs també. Ara que estàs parlant de la formació, clar, tots vosaltres heu tingut una formació, heu tingut uns tallers. Com funcionen, Lídia, aquests tallers, aquestes formacions? Perquè, clar, no és vull ser voluntari i de cop i volta me'n vaig a una casa, en aquest cas, a tractar, a estar amb persones gent gran. Com funciona aquesta formació? La formació és molt important perquè el voluntariat no només es mou amb el cor, que hi ha de ser, i és molt important, però també amb el cap. I aleshores és important, i a vegades es fan ja coses de formació més reglades, tallers, cursets, jornades que es puguin fer, però sobretot crec que és important l'acompanyament d'uns voluntaris a altres, voluntaris més experimentats que ajuden a altres, o dels propis coordinadors o referents que fan aquest acompanyament i van orientant també, i aleshores amb el temps vas explicant i marcant una miqueta línies també de treball. Com recordeu, Carlos, per exemple, aquesta formació que vas fer? Què et van ensenyar? Què et van explicar? Nosaltres vam fer un curs
de contractar amb gent gran, bàsicament pues, una mica el fet de llevar-ho, de que quan aquesta persona s'ha de seure. I, bueno, i realment pues, bueno, va ser molt enriquidor, no? Perquè sempre tens molts dubtes de com tractar no? amb aquesta persona, quines coses potser pots dir, què pots fer, què no pots fer. No? Però també és veritat, com comentava la Lídia, que el dia a dia d'estar a la planta, pues, sobretot el personal d'infermeria t'ajuden molt a, escolta, doncs això no hauries de fer perquè... Clar. Pel motiu que sigui, no? Amb la qual cosa, bueno, vas agafant la teva experiència i t'ho vas apuntant i cada cop, pues, bueno... I ho poses en pràctica després, no? Sí, home, i tant. Et serveix, clar. Aquesta formació serveix. Sí, sí, sobretot el de llevar la gent de la cadira, clar, de com... Pues, de com fer-ho. Clar que sí. Molt bé. Judit, com va anar aquesta formació? Com, què recordes? Quins consells et van donar? Bueno, jo recordo doncs, quan vaig entrar a aquesta entitat, el primer que vaig fer és parlar amb una psicòloga, que hi tinc molt de contacte, i llavors doncs, he anat coneixent doncs, tot com funcionava. Clar. I m'han invitat doncs, a conferències, a tot el que fan doncs, per poder-te preparar, per tenir coneixements per atendre les persones grans. Clar, l'important sempre durant tota la vida és tenir aquests coneixements, perquè després els posis en pràctica. Sí. Tu els has posat en pràctica, creus que és important aquesta formació per l'hora després de quedar amb aquesta senyora, per exemple? Pues sí, sí. Com més informació, més bonic és. Més bonic. En el teu cas, Pilar, tu vas fer la formació aquí a la Creu Roja? Sí. Com funciona? Sí. Bueno, pues, a part de fer l'acompanyament, pues, bueno, et diuen que també hem d'estar al tanto de que la casa estigui en condicions, que estigui neta, que, bueno, pues, que els avis es rentin, que portin la roba neta, que es prengui la medicació, que mengin, si un dia estan una mica més tubets perquè que no duri gaire, que estiguis al tanto, vull dir, sí, sí, sí. Aquí no és només acompanyament. No, clar, aquí en aquest cas que dius que està al tanto, si detectes alguna anomalia, detecteu alguna cosa que no està prou catòlica, llavors si ho heu de comunicar-ho, no? I, evidentment. Als professionals? Sí, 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 sí. Sí, sí, clar, llavors, aquí com funciona això, Lídia? Us trobeu algun cas de que aquests voluntaris diuen, ostres, jo he trobat a fulanita o manganita que té algun problema? Funciona això, sí? Sí, i tant. Sobretot en domicili. A l'hospital, per exemple, la gent la tenim. Ja ho tenim. Clar. El domicili és molt important. Mm. I és molt important l'equilibri entre la confidencialitat, que és molt important amb els voluntaris, i saber detectar aquelles coses que aleshores sí que val la pena comentar amb el referent, no per anar explicant als veïns i als amics, no, no. Clar. Però si hi ha la persona, que el teu referent, de dir, pues mira, aquesta persona veig que últimament abans anava molt net, o es maquillava, i ara ha deixat de fer-ho. O ara es queixa més, també és queixosa, fins i tot de dolors. Això es detecta molt en el domicili. Clar. Estem dient de domicili, però clar, la persona, estem parlant de gent gran concretament, potser té aquella reticència de que em vingui algú a casa i m'entri a casa, també potser una mica delicat. Vosaltres us ho veu trobar, això, Judit i Pilar, el tema d'entrar a casa d'una altra persona? Bueno, sempre anem amb la psicòloga i ens fa la presentació, clar, i ens explica doncs, la situació d'aquella persona, i llavors doncs, anem seguint. En el teu cas, Pilar, també va ser així? Sí, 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 i bueno, des del primer moment, mira, ens vam... Sí, molt bé, vam tenir feeling totes dues i molt bé, sí, sí, potser fins primer, ara. Potser el primer moment és allò de no vull que entri ningú de casa i després arriba el moment no vull que en surtin sí, de casa, sí, no? Sí, sí. És que us diuen igual, no, ja marxes, sí, no? Sí, sí, ella sempre diu, quan, si t'has de separar, diu, si et separes te quedes a viure amb mi. Clar, sí, vens cap aquí que tens la porta oberta sí, i tot això. Sí, sí. Clar, abans Judit també estava, perdona, Lídia estàvem parlant del perfil dels voluntaris. Hi ha aquest mal concepte de que és un perfil molt concret, pot ser un perfil molt obert. Molt aquí bé. Tenim, per exemple, des del Carros, aquestes senyores, però pot ser qualsevol persona que tingui, com deies tu, del cor que bategui i tingui ganes de fer-ho, endavant. Sí, sí. A més, hi ha molts tipus de voluntariat. Clar, de tothom, molt. Clar. Que està millor amb gent gran, o amb joves, o amb nens, o amb famílies. Clar. I que cadascú ha de trobar el seu lloc. Crec que és important que tothom busqui, provi coses, i com jo dic, les coses s'han de provar. Hi ha gent que ha començat a fer un voluntariat amb nosaltres i potser diu... No m'acabo de trobar gust, doncs l'aconsellem un altre lloc, però que segueixi provant, això és important. S'ha d'anar provant. Nens, dones, homes, gent gran... Jo des d'aquí el que dic és que durant el programa intentarem motivar més a la gent que vagi voluntariat, però almenys que facin un tastet, que ho provin, no? Que ho provin, i si no ho troben, doncs que tastin un altre lloc, que sigui una mica un tasta ulletes. Vosaltres teniu 64 voluntaris, concretament al Consorci Sanitari, però 21 són els que estan a dintre del Consorci Sanitari Terrassa? Nostres, de Consorci són 21 i els altres són d'aquestes altres entitats amb les que col·laborem.
Vale, molt bé. Vosaltres, des de que feu aquest voluntari, quina motivació trobeu? Quines ganes trobeu? És allò, espereu el dia que arribi de dir, em toca aquest dia per anar-hi, Pilar? Sí, sí, jo, bueno, jo tinc feina perquè al matí cuido la meva neta, que té 15 mesos, i tinc feina, però vull dir, estic contenta, sí, sí, el dilluns i el dimarts ja és per mi, aquests dies són per mi. Clar, el que dèiem abans, això del temps, vale? Que el temps, vosaltres també feu coses, tu estàs dient, tu fas diverses coses, sí, sí, i fas sí. Dos voluntaris també. Sí, sí, jo també col·laborava amb el dimecres al matí amb els tallers de memòria, però bueno, va vindre la Laia, que és la meva neta, que té 15 mesos, i ara faig un altre tipus de voluntariat, que és cuidar-la amb ella al matí, o sigui que estàs a tope, sí, sí, sí. Tu, Judit, suposo que això també, que tu també tens coses a fer, tens sí. la teva vida, sí, sí. Però és important tenir aquest espai sí. I aquest moment de voluntariat, un no? Un cop a la setmana, sí, doncs aquest dia, aquest dimecres, doncs he estat dedicat al voluntariat. Tu també ho tens molt clar, Carlos, que tens aquest moment de voluntariat i no el canviaries i que l'has de fer. No, no, a més ens ho passem superbé perquè sempre bueno, pues a la feina tens la teva rutina, no? I el fet d'estar un cop a la setmana allà a la planta vuitena, pues és molt divertit perquè realment fas coses que mai se't passaria al cap que ho faries, no? Pues vam estar jugant al parxís, sí. Cosa que dius, ostres, jo crec que feia molts anys que no tocava un parxís i van ser 2 hores allà, va ser com una lluita, no? entre 6 persones i ens ho vam passar superbé, amb la qual és com jugar a ser nens un altre cop. Clar. És que és molt important aquesta motivació, que no és, vaig a fer un voluntari, no, que et ve de gust i a més t'ho passes bé, perquè segur que vosaltres dues teniu xerrades profundes que no cal que ens ho expliqueu, però parleu d'intimitats i parleu de coses i parleu de societat i parleu de tot, no, Judit? Quins són els temes que aneu parlant? Bueno, és amb aquesta persona concretament, doncs, molt de recolzament i molt d'acompanyament, perquè estava molt enfonsada. Ah, clar. Però quins temes toqueu? De què parleu? De la pujada del bueno, pa, dels polítics, anem a comprar, si fa fred, si fa calor... La cosa de la compra, tot de la compra, i tot va entrant de mica en mica, i ja també es va obrint... Però s'ha obert molt des del principi fins ara, sí, oi? Sí, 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 sí. Sí, sí. En el teu cas, Pilar, aquestes dues dones que... Quins temes toqueu? Bueno, pues parlem de tot, dels fills, de la política, de tot. De tot sí, el que surti. La Lluïsa també, sí, és una dona molt culta i sí, de tot, de llibres, de tot, sí. Ara que estàs dient de llibres, la Judit em va comentar que tu una vegada que estaves a l'hospital fent el voluntariat, demanaves una sala, algun espai, perquè poguessin haver llibres. Sí. I això ho trobaves a faltar, però després un dia vas a l'hospital, carai, ja hi havia. No, és que la tenien, la sala, sí. Però veig que em fa molta il·lusió que estan molt ben organitzats. Sí, sí. Sí. Tenim una sala d'aquestes, Lídia. El marxar jo, llavors es va organitzar. Sí, sí, bueno, és bé. Que la 8a planta, que és on sí. Fem aquest voluntariat de dinamització, és la planta de convalescència, sí. On la gent està més temps, tant més i mig o dos, i aleshores tenim una sala d'activitats, que és la que fem activitats, però també hi ha llibres, hi ha material, hi ha fuix, hi ha jocs de taula, que la gent, no només quan estem nosaltres, sinó que... pacients, familiars, poden fer servir quan volen la tele i això. Clar, mira, anem a fer una pausa, però jo dic aquí, familiars, amics, poden fer voluntariat. Fem una pausa i després seguim parlant i aviam si seguim motivant a més gent. Res, una petita pausa i tornem a estar amb vosaltres. Terrassa respira, es mou, camina i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pol? Una ciutat que batega amb el ritme àgil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans. Per ressorgir amb més força, per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Els informatius Canal Terrassa, seguim el pols de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Tornem a estar aquí després de la pausa. Avui estem parlant de voluntariat amb gent gran i avui ens acompanya el Club de Jubilats de Can Parellada i primer de tot, clar, jo vull parlar amb l'Antònia perquè ens expliqui
Quines activitats feu? I sobretot perquè som voluntàries. Antoni, explica'ns. Sí, sí. Bueno, fem els diumenges fem ball, després fem gimnàsia els dimecres i divendres, i, bueno, i també fem cursos de, diguéssim, de memòria i risoteràpia, i bueno, fem cosetes així perquè el casal de Camparellada és casal de barri, hi ha moltes entitats i volíem fer més coses, però no ho podem fer perquè hi ha altres entitats que agafen la sala. Clar, però l'important és que aquestes entitats o aquest centre hi hagi activitat i que vingui molta gent. Sí, sí, sí. Aquí fem moltes activitats. Nosaltres, diguéssim, la gent gran el que fem és això, el ball, la gimnàsia, i després, bueno, fem excursions també de tant en tant i ens ho passem molt bé. Antoni, el primer que m'has dit és el ball, t'agrada molt el ball. Sí, a mi sí. El primer que m'ha dit el diumenge, l'últim dia de la setmana. És que sí. Sí? Quin ball t'agrada més? A mi tots, el que passa que no és que sàpiga ballar molt, però jo vaig coixa, però quan comença el ball... Se te'n va les cames com... Se me'n va tots els mals. Com era, la Ginger Rogers, no? Sí, sí, sí. Fred Astaire. Començo a ballar i em diuen, però si tu anaves coixa, com que ara no... Doncs no, se'n van tots els mals. Clar, vostè ha de dir, ja ho diu bé, anava, però ara no. Abans sí que anava coixa, però ara no. No, mentre ballo, no, després torno una coixa. Ah! I jo dic que me quiten lo bailao. Que me quiten lo bailao. Molt bé, que me quiten lo bailao i el diumenge a ballar. L'endemà vaig que no puc caminar apenes, però bueno. Però aquella estona que ha passat ha sigut... Això no m'ho treu ningú, perquè ha sigut... Fantàstic. Sí, sí. És que a vegades me sento i dic, no ballaré més perquè estic cansada. Però comença la música i se me'n va el cos sol. Se te'n van els peus? Sí, sí. Clar. Encara que l'endemà no et puguis moure, però ja has ballat. L'endemà no em puc moure, però jo hi dic, mira, això que porto. Tot això que tinc. Molt bé. Passa el micro cap aquí perquè tu tens una pregunta a la taula. Sí, aviam, el teu nom. Sí, el meu nom és Ramona. Jo volia preguntar a la taula que aviam aquesta gent que necessita ajuda... Sí. I els voluntaris mateix, què han de fer? On s'han d'adreçar uns i els altres per saber nosaltres mateixos on si necessitem algú, aviam l'hem d'adreçar, aviam alguna cosa. Lídia, aviam. Per gent que necessiti per ells mateixos o per algú que coneguin o que coneguin situacions de persones que estan molt soles, és important comentar-ho. O bé als treballadors socials del barri, o bé, en el nostre cas, per exemple, als treballadors socials del centre d'atenció primària. Tots els centres d'atenció primària hi ha una treballadora social i que és precisament qui gestiona aquest voluntariat en el nostre cas, i aleshores poden comentar-ho allà, per situacions o pròpies o d'algú que detectem en el barri. I si no, a qualsevol de les entitats que hem comentat aquí, la Creu Roja, on està, i també són molt accessibles. És que alguna vegada m'he intentat preguntar-ho, diguéssim, per si per algú, i és clar, segons vas a l'assistenta social o algú, si tenen, diguéssim, una pensió, una miqueta, no una miqueta, que només que arribin a 600 euros, que això és poquíssim, ja et diuen, no, així ja no pot ser, ja no pot entrar a ajudar a ningú. Clar, ja no saps on adreçar-te més. Jo per això deia, aviam... Són coses diferents. Una cosa, hi ha serveis que són de la cartera pública de serveis, com és el servei d'atenció a domicili, que va alguna treballadora familiar a casa. A voluntariat tothom hi té dret, perquè no té res a veure amb el nivell econòmic. És a dir, jo puc tenir molts diners i estar molt sola. I aleshores no passa res. Si aneu a qualsevol centre d'atenció primària, podeu demanar aquesta informació o a Creu Roja directament i es mirarà de gestionar. També és veritat que, com deien, i per això un dels objectius del programa d'avui, hi ha més gent que necessita voluntaris que no pas voluntaris. Però com a mínim es mirarà i es mirarà de veure, d'ajudar en aquesta situació. I si és gent que vol fer-se voluntària, doncs el mateix a les diferents entitats o, en el nostre cas, nosaltres a l'hospital, bueno, Consorci, tenim aquest programa, aquest és l'imatge del programa de voluntariat, i hi ha gent que escriu aquí, és una petita butlleta, només escriu les seves dades, ho deixa a qualsevol atenció primària, a l'hospital o a salut mental, on sigui, i aleshores hi ha la coordinadora del voluntariat, ho agafa, truca, fa la primera entrevista, la selecció i l'acollida. Llavors ja miren si és necessari o no és necessari, llavors ja ho fem amb vostè. Clar, si us hi fixeu, la paraula ja ho diu, voluntariat no és de tenir més o menys diners, sinó has de tenir la voluntat de fer-ho. Algú de vosaltres, a part del voluntariat que feu en el vostre club, li agradaria fer algun voluntariat? Les senyores m'han comentat, jo igual me l'haurien de fer a mi, el voluntariat, no? Sí, aquesta senyora, passa-li el micro. El seu nom, agafi el micro. El seu nom? Josefina. Josefina. Pues eso, que yo me gustaría... Costis el micro, no mossega. Sí. No mossega, em sembla que no. Pues eso, que a mí sí que me gustaría ayudar, me gusta mucho ayudar. Pero yo ahora
Ya no puedo. Ya lo que ya mismo necesitaré yo ayuda, porque yo vivo sola. Sí. Me quedé viuda hace 5 años y estoy solita en una casa muy grande. Sí. Igual un poquito de jardín y un poquito de huerto y allí me paso yo la vida. Claro. Bueno, y al casal también, que también soy de allí de la Junta, y bajo los domingos a cobrar, los que entran al baile. ¿A cobrar y a bailar? Bailar poco, porque la rodilla ya no ¿Bailar poco y cobrar mucho? No. No, cobrar también poco. También poco cobrar, también poco. Molt bé, molt bé. Y bueno, y eso, lo que puedo decirle. Molt bé, moltes gràcies. Lídia, hi ha edat per fer voluntariat? Bé. Nens per fer voluntariat en si no, a partir dels 16 anys, de fet és l'edat oficial, legal, per poder fer un voluntariat. I aleshores depèn de l'àmbit, després cada entitat té els seus requisits. Clar. La vostra entitat, el Consorci Sanitari de Terrassa, quins serien els objectius generals que tenim per treballar en el voluntari gent gran? Crec que no són gaire específics del nostre, sinó en general del voluntariat. D'una banda, donar resposta al gran nombre de persones i creixent de persones que estan soles. Cada cop trobem moltes més persones, grans i no tan grans, però que no tenen entorn social. És a dir, de fet, el voluntariat cobreix una cosa que de forma natural s'hauria de cobrir, però les xarxes socials avui dia s'han afeblit molt, les famílies s'han afeblit molt i cada cop hi ha més gent sola. Això, d'una part, jo crec que la principal és donar resposta a aquesta necessitat. Després, a nivell social, el voluntariat no només serveix per la persona amb qui fas voluntariat, sinó a la societat. Enriqueix molt, és a dir, perquè l'aprenentatge i l'experiència que viuen uns i les dues parts enriqueix la societat. Jo crec que això, tenir més voluntariat ens ajudarà a crear més xarxes naturals i a recuperar algunes coses que potser s'han perdut pel camí. És important. Vosaltres per què veu escollir, Carlos, el voluntariat amb gent gran? Perquè treballes justament en un hospital i ho tenies més a l'abast, potser? Bueno, possiblement sí. Realment sempre ha sigut un objectiu que he tingut a la meva vida, de poder fer alguna cosa enriquidor i que això mateix ja et poder ajudar alguna persona, perquè per sort treballem a l'hospital i la veritat és que tenim un horari que ens permet conciliar-ho amb altres activitats. Llavors jo soc una mica inquiet, sempre m'agrada, sempre he estat estudiant o fent cosetes. Llavors vaig acabar d'estudiar i vaig trobar una mica com, ostres, ara què faig? I casualment va sortir, la Lídia va plantejar aquest voluntariat. I t'hi vas agafar? I dic, bueno, ja està. Vaig a provar-ho i has quedat. Ho provem i de fet, 4 anys portem ja i... I a continuar? I a seguir, a seguir. I tant. Judit, per què vas triar el voluntariat amb gent gran? Mira, vaig triar el voluntariat de gent gran perquè me'n vaig donar compte que és molt important donar recolzament a les persones grans, perquè com ens fem grans ens fan falta moltes coses. I vosaltres? Anar al metge, ja et poses nerviós, si estàs sol, hi ha coses que sol no pot ser i que necessites el recolzament d'una persona, poden fer proves a la vista, que hi ha moments que ja fan unes proves a vegades que no hi veus i necessites, hi ha molta persona sola, hi ha moltes coses que la persona gran necessita un recolzament. Clar, tu, Pilar, també més o menys per aquests objectius, per aquestes idees que ens deia la Judit. Sí, jo em vaig quedar també a l'atur i també soc, com el Carles, molt inquieta i de dir jo que a casa no m'hi estic. La meva filla és voluntària del Rebost, també, i diu, mama, vés allà a Creu Roja, que ja veuràs que trobaran alguna cosa. I mira, sí, vaig començar amb els tallers de memòria, però després va vindre la Laia i ho vaig deixar i ja vaig començar amb la gent gran i després dic, continuo, que m'agrada molt. Què t'aporta el voluntariat? Molta satisfacció. M'agrada molt. Estic molt satisfeta quan arribo a casa i ja està. Judit, també el mateix, no? Sí, sí, sí. Trobo que la societat la tenim de construir bé entre tots. Carlos, també t'aporta molt aquesta... Ens ho has anat comentant, perquè tots heu anat comentant i amb la vostra cara de felicitat, jo penso que la gent que ens està veient, només per la cara de felicitat que fan ells, haurien de buscar Consorci Sanitari, Terrassa, Acció Gent Gran, Creu Roja, on sigui per apuntar-se a fer aquest voluntariat. Digues, digues, Carlos. No, bàsicament això, satisfacció, molta satisfacció, i la veritat és el que comentava abans, que és com una via d'escape, arribes, vas a jugar al bingo i tal, i et passes 2 hores que es passa superràpid i... I surts molt content perquè t'has oblidat de tot, de tot. O sigui, el voluntariat ho rebo jo, pràcticament. Digues, Lídia. Jo he vist el Carlos disfressat de Rafaela Carrà,
i cantant. I això, no tenim fotos o algo? Sí, en tenim, sí. Però està com prohibida. Està com està patada. Però jo la tinc en el mòbil. Tu ja la tens. Sí, bueno, sí, en un altre programa d'artistes et convidarem, de Rafaela Carrà, ens faràs un espectacle aquí. Sí, sí. A veure, Lídia, quines són les necessitats més vitals que tenen la gent gran, que estan més amb aquesta solitud no volguda, aquesta pobresa energètica, potser el tracte, la confiança, el carinyo, no? Sí, jo crec que el carinyo, la presència, moltes vegades és la presència, a vegades pensem que hem de parlar molt, buscar molts temes de conversa, estar al costat de la persona i adaptar-se al que ella necessiti, però sentir que tens algú al costat, jo penso que això és el principal. És el principal, clar. Carlos, què et diuen els amics, les amigues, quan dius faig un voluntari amb gent gran? Bueno, se n'alegra, crec que és una cosa que la gent es posa contenta, no?, que algun familiar, algun amic, doncs, faci un voluntariat, no? Però, bueno, realment m'ho pren com una cosa, doncs, com natural, no?, com crec que tothom ho hauria de fer, realment, no?, i bueno. I per què no ho fan ells? Tots els teus amics gran fan pregunta. Voluntariat? Clar, perquè si tot és, hòstia, que bé que facis un voluntariat, que maco. Bueno, suposo que el de sempre, no?, el que comentava abans, no tinc temps. Imagino. No tinc temps, no tinc temps. O tinc altres prioritats, no ho sé. Clar. Què diu la família, els amics, Judit, Pilar, quan li diu que feu un voluntariat? Judit. A casa meva estan molt contents perquè precisament també necessitem de voluntariat. Clar. Bueno, i a mi, com ja em coneixen, doncs ja veuen que és normal. A mi ja és normal. Que ja té a veure amb tu. Forma. Sí. Justament això que estàs dient, hi ha el senyor Eduard Sala Paixau, que és un llicenciat en filosofia i lletres per la UAB, la Universitat Autònoma de Barcelona, és un educador social, també diu que faig de voluntariat o sóc voluntari. Hi ha dues coses diferents. Quan el voluntariat és del temps residual o es porta a l'ADN. Perquè moltes persones, com tu dius, és que ja ho porta a l'ADN. Hi ha moltes persones que ja ho porten, que ja ho necessiten fer-ho, no, Lídia? Sí, sí, és que penso que forma part d'un... D'un mateix. I això ho hauríem de promoure, les noves generacions, com deies abans. Clar. De que ha de formar part natural de la teva vida, no depèn, no és quan estic a l'atur només, és quan... És en tot moment, és a dir, precisament, quan has de buscar el temps. Dic que ho porto perquè jo quan era petita, no me'n recordo així, però ma mare sempre deia que ficava totes les nenes del carrer a casa meva, li obria la nevera i li donava xocolata, tant que m'agraden a mi el xocolata, i donava de menjar a totes les nenes i a tothom. Vinga, entreu a dinar. Això vol dir, doncs, que ja té a veure amb la família, té a veure amb l'educació, té a veure amb l'escola, té a veure amb tot plegat, seria? Com ho valores, això, Carlos? Que amb la família, té a veure amb la família, també de petits, del que hem viscut a la família, a l'escola, a la universitat, a l'institut, seria per aquí una miqueta? Bueno, jo realment no tinc... No ho porto a l'ADN, per dir-ho d'alguna manera, perquè realment crec que no tinc familiars ni amics que ho hagin fet mai, no? I amb la qual cosa suposo que jo crec que potser és una cosa més... Sí, potser una cosa més individual, no? I jo crec que és això, el que comentàvem abans, el fet de tenir inquietuds per fer coses noves i aprendre. Jo crec que realment amb el voluntariat se n'aprenen moltes coses, no? I de la gent gran, doncs, encara més. Encara més. Lídia, suposo que és això, que hem de fer molta pedagogia als pares, a la família, a l'escola, des de l'escola Bressol, al primer d'ESO, segon d'ESO, a l'universitat, s'ha de fomentar el voluntariat perquè, com deien ells, aporta moltíssims. Però també hi ha uns professionals que han de fer la seva feina, no? Sí, és que no hem de barrejar, eh? Per això hi ha uns professionals i els voluntaris. Sí, la tasca d'un voluntari sempre és la tasca d'un voluntari, que no és la mateixa que la d'un professional. Són perfectament complementàries. De fet, el que deien abans, que a vegades detecten situacions, els voluntaris... Bé, forma part, perquè voluntari forma part de tota una xarxa, no? On hi ha els voluntaris, hi ha la família, hi ha el metge de capçalera, hi ha treballador social, hi ha molta gent i tots treballem pel mateix, però cadascú té la seva funció diferenciada. Té la seva àrea, té la seva funció. I això forma part de la formació també que es fa amb els voluntaris, eh? Perquè a vegades ens costa saber això puc o no puc. Bé, doncs això també ajudem a orientar, perquè un ha de fer de voluntari i no de... professional. Creieu que som una societat prou voluntària en els moments que estem? Pilar, com ho veus? Jo penso que sí. Vull pensar que sí. Sí, jo penso que sí. Creus que sí, Judit? Jo per les dues bandes, però veig que tenim de treure l'egoisme i ser més generosos. Clar, perquè sí que hi ha molt voluntariat, però també hi ha moltes persones
que tienen, que dèiem, aquesta soledat no volguda, que están a casa, hi ha bons professionals que també estan treballant tot això, però fins que hi hagi una persona, una sola persona, que pateixi aquesta soledat no volguda, tenim un problema a la societat, no, sí. Lídia? Sí, ho dèiem abans, jo crec que hi ha moltes sí. coses a fer. Que s'han anat trencant i que a nivell de xarxes familiars, de veïnals, les xarxes veïnals no són el que eren fa uns anys, no? L'associacionisme. Hi ha coses que s'han reprès una miqueta, però encara falta, no? I això hem de reconstruir coses. Jo crec que anem per bon camí. Jo veig molta gent amb moltes ganes d'ajudar i molta gent que ho fa i que ni n'és conscient que ho està fent, no? Abans ho dèiem, aquí teníem el cas aquest, no? Sí, que deien, no, no, nosaltres no podem. Un cop que un participa en una associació de veïns està, o un casal de gent gran, i no només rep, no només va fer el taller, sinó que potser està ajudant a la del costat, estem treballant, no?, per això, però tenim molt camí a recórrer. Molt, aquest molt. Camí que s'ha de recórrer, també la família l'ha de recórrer. En el tema de la gent gran també tenen una responsabilitat o també tenen que aquestes persones grans, tant puguin ser els pares o els avis, que estiguin ben coberts socialment. Jo no sé com ho viviu vosaltres en el tema dels vostres voluntariats, com tenen la família, si la tenen més propera, no la tenen més propera. Pilar. Bueno, la Lluïsa sí, té, bueno, no té fills, està vídua, però bueno, té dos nebots que sí, que li fan costat sempre i sí, sí, està estimada en aquest sentit, està molt per ella. La Margarita també té el fill i bueno, sí, en aquest sentit... Sí, tenen aquest recolzament. Sí, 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 sí. També ho vius així, Judit? No tant. No tant. Costa una mica més, no? No tant. I en el col·lectiu, Carles, que tu estàs amb aquests 4 o 5 companys que estàs treballant a l'hospital, creus que la família té el recolzament, la gent gran té el recolzament de la família? Bueno, realment veiem una mica de tot, no? Perquè cada setmana podem tenir 10, 15 persones, no? Amb la qual suposo que cada persona és un món. Realment jo crec que jo detecto que hi ha molta gent en família, però hi ha una part, espero, o crec que espero no equivocar-me, que almenys amb el que podem veure hi ha poca gent que està sola i, o totalment sola, no? Llavors, pues... Igual potser hi ha gent que està sola i com no la veiem pensem que no està sola. Potser aquest seria un dels problemes. Lídia, hi ha un tema que també és important, que vosaltres organitzeu unes jornades de voluntariat cada any. Com funcionen aquestes jornades? Bueno, des del Consorci, ja quan treballàvem no teníem voluntariat propi, des de fa molts anys es fa la jornada de reconeixement del voluntariat, perquè entenem que és una part vital. Bueno, en aquest cas, una empresa, no sé, té 2.000 treballadors, potser, i sembla que tot estigui molt cobert, però el voluntariat cobreix una part que cap treballador pot cobrir. I a vegades treballen molt sols, perquè venen a fer les visites sols, no? I aquesta jornada ens serveix per agrair la tasca que fan i també perquè visualitzar entre tots que som un grup gran, no? Quan un ve sol a fer un voluntariat o a una casa, jo penses que estàs sol, però quan veus tot el grup, et dius, ostres, que xulo, no? Tota la gent que estem treballant per aquest mateix objectiu. I quan feu aquestes jornades i us trobeu, què comenteu als voluntaris entre vosaltres? I què fas tu? I com ho fem? I què et sembla? Ho parleu de tot això en aquestes jornades? Vosaltres heu anat a alguna d'aquestes jornades? Canviar d'experiència. Sí, les experiències viscudes, no? Sí, clar. Per exemple, tu estàs a Acció Gent Gran, també en parleu de tot això? Sí, com ens trobem, doncs sí, a mi m'agrada parlar, perquè així aprens per actuar amb una altra persona i així, sí. Clar, i també a Creu Roja també trobeu aquestes xerrades i parleu i tot això. Sí, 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 fem comentaris i sí, sí. Clar, i jo suposo, Lídia, que en aquestes jornades és superalegre, no?, de dir, ens trobem, jo faig aquest voluntariat, l'altre fa l'altre, i diguéssim, com diré, hi ha molt bon rotllo. Sí, aprofitem per fer alguna formació, alguna xerrada o així, però també hi ha espai perquè es pugui... i cada any procurem presentar un àmbit diferent del voluntariat perquè els altres ho coneguin. Ho coneguin. Ara que estem acabant el programa, però a mi m'agradaria que vosaltres ja esteu convençuts que s'ha de fer un voluntari, ja ho teniu clar i per això el feu, però a les persones que encara els hi falta una miqueta més, què els hi diríeu, què els hi comentaríeu perquè s'apuntessin, perquè almenys ho provessin, el que ja dèiem abans, de fer un tastet. Què els hi diríeu, Pilar, què els hi diries? Bueno, jo els hi diria que no... O sigui, que no agafin molts dies ni moltes hores, que provin una miqueta, i bueno, si a la millor a la gent gran no li agrada, doncs poden fer una altra cosa, vull dir, el taller de memòria, el que sigui, però sobretot això,
poquet y que duri, no no mol y después si te he visto no me acuerdo qué diuen. No, no, yo sí y personalment molt bé, ja veurà que sí. Però sobretot això, poquet i duradero. Sí, Judit, que duri, no? No és allò una setmana? Som-hi i llença-t'hi. Llença-t'hi, aquesta paraula m'agrada. Som-hi i llença-t'hi. Carlos, què diries tu? Igual que la Pilar, poquet i que duri, perquè aquest poquet enriqueix molt a la persona que rep aquest voluntariat, inclús la persona que ho està donant. És poc temps i fa molt bo. Com a treballadora social? Ja que han dit l'altre, ja ho han dit, sí. El poquet i que duri, que tots hem rebut molt a la vida, però molt, tots, si ho pensem, i que tots tenim molt a donar, i s'ha de fer, val la pena llançar-s'hi. Molt bé. Ara, aquesta setmana, com sempre, el recomana aviam cap on anem a parar. Aquesta setmana el Naptec inaugura l'exposició Grífols, tres generacions al servei de la salut. És una empresa catalana que ja ha celebrat el seu 75è aniversari, una trajectòria per tot el món i que creiem que és molt important que hi aneu. Aquesta exposició la trobareu fins al 17 de juliol del 2016, o sigui que teniu temps, però no cal que us espereu. Es va inaugurar aquesta setmana fins al 17 de juliol i ja veureu que trobareu una gran exposició. La trobareu en l'apartat de Made in Catalonia, amb empreses centenàries catalanes. Avui estem parlant del voluntariat i a mi m'agradaria doncs, que també, a part de motivar a la gent que vagi, de quins tipus de voluntariat podem trobar? Podem trobar el de salut, el tema de la gent gran, podem trobar, per exemple, persones amb discapacitat, com deies tu, però també a nens petits, també. Podem ajudar nens petits a estudiar, o sigui que tenim una gran ventall de possibilitats, no, Lídia? Enorme, tant com persones som, és a dir, tot el que són esplais, casals, són coses que funcionen amb voluntariat, cultura popular, també, castellers, minyons, bastoners, tot això. Hi ha moltes coses a la nostra ciutat que funcionen gràcies a voluntaris, nens que fan, persones que fan classes de música per a altres, i cadascú amb el que sap ha de treure'n el màxim profit. Clar. Tu abans deies, Pilar, que tu fas un voluntari també amb la teva neta, però és que també el fas perquè et ve de gust. Sí, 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 jo ja vaig dir, dic, jo me la pido. Jo m'apunto, no? Sí, jo m'apunto. I tu per què creus que hi ha gent que no acaba d'apuntar-se al voluntariat si està tan bé? Per el que dèiem tot el programa, per el temps... Sí, per el temps, perquè no l'han provat, penso que no l'han provat. Si ho proven, com la tònica. Doncs, mira, jo ho deixaria aquí. Si ho proven, és quan de provar. Han de fer un tastet i segur que cada vegada la societat anirà una mica millor. Avui hem parlat del voluntariat. La setmana que ve parlarem d'un tema totalment diferent. Com apropar la cultura a la gent gran? Com podem motivar-los perquè vagin al teatre? Perquè vagin, per exemple, al cinema? Perquè vagin a una exposició? Perquè vagin a un concert? La setmana que ve parlarem d'aquest tema i recordeu, tots els divendres, a la nit del savi, us esperem. I sobretot, entreu a les xarxes socials. Ens veiem la setmana que ve. Gràcies. L'envelliment no és una patologia, sinó una característica més de la vida.